Eh, jo és un tema en sèrio, que no vaig a entrar. Eh, els meus eh, adversaris no és ni Pablo Iglesias ni Podemos, insistís. Els meus adversaris de veritat és el Partit Popular i Vox. I jo eh, no pedré ni un gram del, de mi per eh, parlar d'altres companys que, en definitiva, pot ser eh, acabem compartint govern. Per tant, no, per a mi el meu adversari és el Partit Popular i eh Vox.